I per parlar de la nova programació del Centre Cultural tenim amb nosaltres a Miquel Pujada, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu. Bona nit. Bona nit. Primer de tot, l'aposta del patronat aquest any sembla que és la dansa. Per què és això? Doncs mira, una miqueta ha sigut aprofitar unes coincidències que hi ha hagut i doncs, adonar-nos que hi havia un contingut prou important de dansa com per donar-li un tractament una miqueta preferent i fer-ne el cavall de batalla de la programació. Entre unes propostes que ja teníem pendents de l'any passat, més espectacles també en gira, que hem pogut doncs, programar i veure que en tots ells hi havia un vincle amb Cardedeu, doncs feien que aquest fos el tema central de la temporada. I a part de la dansa, quines novetats més s'introdueixen per aquesta nova temporada? Aviam, doncs una miqueta novetats, hi ha algun espectacle també nou, com pugui ser una mostra de cinema local, bàsicament de la banda més no professional, gent que tingui, diguem, que estigui començant una carrera en el món del cinema i tingui doncs, algun tipus de curt o documental i es vulgui doncs, aprofitar i mostrar-lo doncs, a la gent de Cardedeu. Tot i que, en general, la programació segueix una miqueta les receptes habituals, no? Una miqueta de teatre, música, dansa, espectacles també infantils i familiars. Sí, l'infantil sembla que segueix igual que sempre, perquè és un dels que dona més bons resultats, no? Dona bons resultats i jo entenc que a vegades diríem els nens o potser fins i tot més els pares estan esperant doncs, que hi hagi una programació prou entretinguda i de qualitat per poder anar doncs, o bàsicament un diumenge al migdia o a la tarda. Parlem del cinema d'Esbarjo Verdi a partir del mes que ve, em sembla que és, no? Que el 5 de febrer. El 5 de febrer. Com ha estat això? Com s'ha fet això? Com s'ha aconseguit? Com s'ha aconseguit? Doncs mira, doncs una miqueta tenir una idea, una il·lusió, un somni, i dir per què no, no? Per què no podem tenir els Verdi a Cardedeu, no? I d'entrada el que podria semblar com una donada de l'olla, sí. Doncs es resol, doncs com, anant a Cinemes Verdi, trucant a la porta, preguntant per el programador, el gerent d'aquest cinema tan important de Barcelona, i explorar-hi doncs, això, doncs, que volem fer un canvi de programació, que evidentment, si ho fem utilitzant el seu segell Verdi, és com una mica un referent i que, per tant, ja marca un estil molt, molt propi, que volem creure que hi ha molts amants del cinema que els agradarà, i doncs van dir, doncs mira, doncs tenim un petit cinema, petit però... Quin tipus de programació oferirà? Doncs bé, bàsicament, que tingui el segell Verdi és un ventall bastant ampli, no vol dir que tot hagin de ser pel·lícules iranianes sense diàleg, no. Trobarem, doncs, de fet, pel·lícules americanes, europees, també iranianes, també alguna, però que totes elles tinguin doncs, una història que explicar i que doncs, ens doni doncs, uns moments de reflexió o de diversió. I se sap de moment quan duraran en cartellera la pel·lícula? Perquè en principi serà una. Serà una. De moment, allà, de moment, tant de bo puguem en pocs mesos doncs, i potser fruit d'una bona assistència massiva de públic, plantejar-nos encara ampliar més el nombre de pel·lícules i l'horari de projecció. Però ara, per començar, i una miqueta partint de la mateixa rutina que hi havia amb l'antiga programació, però també algo variada, serà els dijous a les 10 de la nit, perquè doni temps a sopar i després anar al cinema un dijous. Els divendres al revés, pel·lícula a les 9, perquè després de la pel·lícula puguis anar a sopar o anar a algun altre d'aquests espectacles que a Cardedeu fem, doncs, tastautors, serà un club, monòlegs, tot això, perquè també doncs, els amants d'una bona dieta cultural doncs, puguin anar al cinema. I per acabar, els diumenges, a la tarda a les 7. Molt bé, doncs esperem que vagi molt bé i que ens anem veient a l'Esbarjo Verdi. Moltes gràcies. Molt bé.